El referent del bàsquet femení de la demarcació ja té nou tècnic i es diu Marc Rovirosa, exjugador del Vendrell i el Valls i fins ara màxim responsable de l'Igualada B, a Primera Catalana d'Homes. Amb més de dues dècades d'experiència, projectes formatius i sènior, també ha exercit de responsable del programa de detecció i perfeccionament de la federació. Assistent Eva, a la noia, va dirigir el mateix Vendrell masculí durant 3 anys i ara viurà el seu primer repte sènior en categories femenines i amb el TGN Bàsquet. Era un moment per aprofitar, per agafar aquesta oferta, més en un projecte on treballa molt la base i està molt pendent de que les jugadores de baix puguin pujar i bé, crec que és un repte i bé, un projecte que té tirada, encara té marge de creixement i estem aquí doncs, per donar-li una marxa més. Serà la tercera temporada consecutiva de les tarragonines el principal esglaó de la disciplina al país i després de dues en què el nivell ha fregat l'excel·lent. Allargar aquesta inèrcia i fins i tot reforçar-la serà la meta d'una ambició rovirosa. Es pot anar una mica més enllà Copa Catalunya, ara que es preveu una fase competitiva més llarga i amb 14 participants en què, sobre el paper, les 4 millors disputarien la fase d'ascens. Anem a salvar-nos, ok? Però anem a intentar estar més a prop de competir amb les de dalt. Crec que seria un dels objectius a remarcar, a no guanyar o perdre, que això evidentment ho decideix el partit, sinó estar més a prop de competir amb el grup de dalt. La intenció és poder incorporar alguna peça que ens pugui donar aquest salt de qualitat. Llavors sí que aquí estem treballant i esperem doncs, en les properes setmanes poder anunciar algun nom doncs, que ens permeti fer aquest petit salt de qualitat. Les Liles allargaran la rutina de treball abans de l'aturada de l'estiu i ja les ordres del flamant tècnic que ocupa la vacant de Víctor Neila, ara responsable del Valls de Lliga EVA. Mentrestant, la federació estudia encara la possible creació d'una Superliga catalana entremig de la Lliga Femenina 2 espanyola i de la Copa Catalunya, sense definir oficialment i que entraria en acció el curs 23-24.